I també un apunt en successos perquè des de primera hora del matí s'està duent a terme una operació policial al barri Gaudí de Reus, una operació en contra del frau elèctric i les ocupacions il·legals, tot plegat al bloc verd d'aquesta zona. L'operatiu compta amb la participació de Mossos d'Esquadra, Guàrdia Urbana i Policia Nacional. De fet, fonts de l'operació han explicat a Canal Reus que hi esperen trobar plantacions de marihuana, motiu pel qual utilitzen el frau elèctric. De fet, fa pocs dies es va dur a terme una operació similar a Mas Avelló, on van intervenir fins a 300 plantes de marihuana.